tothom som iguals, bàsicament. No, pel fet de tenir una discapacitat o un problema no et fa diferent a cap altre i tothom ha de rebre el mateix tracte en qualsevol situació i en qualsevol moment. Qui és la teva família? El pare i la mare, però la mare està morta, i l'oncle Terry també, que viu a Sunderland. És el germà del meu pare, ells no saps també, però tres són morts. I l'àvia Barton, que viu en una residència, perquè té demència senil i es pensi que sóc un que surt per la tele. Jo personalment trobo que és molt interessant, doncs, com mig entrar al cap d'una persona de la que normalment, o sigui, no saps realment què li passa pel cap, només es veu des de fora i no entens per què actuen d'una manera o actuen d'una altra manera, i així, diguem, entens el que li passa, entens per què fa les coses que fa, i a més està com combinat també amb moments més humorístics, però alhora moments més sensibles, llavors vas com sentir moltes coses mentre la veus. Recomanaria sobretot a adolescents que últimament pateixen problemes i a tothom perquè pugui sentir el que realment veus, com es poden sentir la gent i t'atreu amb molta empatia com aquest noi es comporta i el seu caràcter. Collons és el Wendell? El Wendell és el gos de la senyora Gir, la senyora Gir no el mor 41. Algú li ha matat el gos? Amb una forca. Mare de Déu, senyor. Amb una forca de jardineria. Vostè sap qui el va matar? Puta fill, tu creus realment que m'has d'anar fent aquest tipus de preguntes? Vostè va veure alguna cosa dijous a la nit que puja una pista? Crec que la gent que es riu dels que tenen discapacitats o que tracta diferent o malament és perquè en el fons tenen com una por a tot, bueno, els humans tenim por a tot el desconegut, a les coses diferents i a el que no fa la majoria de gent. I com tota aquesta gent no estem acostumats a veure el nostre dia a dia, doncs tenen com un tracte repulsiu perquè es volen allunyar d'ells. No sempre faig el que em diuen. Per què? Perquè quan la gent et diu el que has de fer, normalment és confús i no té cap sentit. Per exemple, moltes vegades et diuen, estigues quiet, però no et diuen quant de temps exactament has d'estar quiet. Tu estàs veient l'obra i t'identifiques amb la persona, o sigui, encara que nosaltres no tinguem aquesta malaltia i encara que nosaltres, no sé, és com que tu veus a la persona que està actuant i et poses dintre, et poses en la seva pell.